Consumillor. Avui trobem a la nostra consumillora en Benimaclet. Eli és una gran defensora del transport sostenible i ho utilitza diàriament. Eli treballa en la Universitat Politècnica i acudeix sempre a treballar utilitzant un transport sostenible i sa. D'aquesta manera, els seus desplaçaments no contaminen i, a més, aquesta activitat repercuteix positivament en la seva salut. Si algun dia no pot utilitzar la seva bicicleta, es mou amb metro o amb tramvia. I si ha de viatjar, sempre amb tren. Utilitzant transports col·lectius o sostenibles, cuidem el nostre planeta i ens cuidem a nosaltres. Consells de la Unió de Consumidors. Utilitza el transport públic tot el que pugues. En el cas d'haver d'utilitzar l'automòbil, cerca fórmules de transport compartit. El planeta ens ho agraeix.